El centre que ha acollit l'acte de reconeixement a les parelles lingüístiques i també a les persones que participen com a voluntàries del Consorci per a la Normalització Lingüística. Quan la Marta em va trucar és allò que penses, què explicaràs, no? Per què et vas apuntar això? La primera resposta que és immediata és dir, doncs perquè sí, no? Per què no pots dedicar una hora del teu temps a conversar amb una persona? Aquesta hora que probablement pots estar perdent amb 80.000 coses que no tenen cap més importància o cap més transcendència que està mirant a la tele o fins i tot tenint la migdiada. Doncs dius, perfecte, anem a fer aquesta feina. Ha sigut la meva parella lingüística. Gràcies a ella he après a expressar-me sense por i a dirigir-me a la gent amb normalitat. La veritat que estic molt contenta amb ella. A vegades, quan hi quedava amb ella també, venien els seus fills i dels nens també aprenien molt. I me'n va donar en compte que amb els nens es pot aprendre moltes coses. I millor. Gràcies, Marga, per tot el teu amor i la teva acollida. Un treball que ajuda a l'aprenentatge del català, però que també serveix com a eina d'inclusió social per a les persones nouvingudes. De veritat, crec que és gràcies a aquestes actituds individuals que la tolerància i la solidaritat guanyen terreny en el món. El voluntariat és compromís, és respecte, és responsabilitat, és un valor indispensable per a la convivència i la cohesió social. Ser voluntari és una virtut. Una virtut que s'enforteix quan entra en relació amb els altres.